els hi proposem treballar-ho conjuntament amb una taula 0-3 de petita infància que pugui ser integrada per la direcció de l'escola Bressol, la representació de les pròpies mestres i professionals, que crec que al final elles també són, tenen un gran pes i molt a dir amb aquesta intervenció educativa, la persona tècnica de l'Ajuntament, la regidoria i les famílies, no? També. No sé, crec que si fem un bon diagnòstic de les necessitats familiars dels infants, que permetin treballar aquesta conciliació familiar, però alhora donar resposta a les necessitats dels nens i les nenes, vetllant per aquest dret fonamental a l'educació, a la protecció i a la seguretat, no? Busquem alternatives, com han fet altres municipis, amb sistemes mixtes, xecs familiars, però posant a la infància i a les famílies al centre. Jo crec que ens hem d'innovar i que la por no ens faci paralitzar-nos, no? Que treballem per... no retallem drets ni llibertats i aquests no els podem perdre, no? Tenim l'obligació de vetllar per aquesta Convenció de Creació dels Drets dels Infants. Tenim la sort també de viure en un poble de més de 10.000 habitants que ens permet poder donar resposta a aquesta situació i comptar amb la gran tasca que realitzen els professionals de l'escola Bressol amb aquesta pedagogia de l'escola viva, els aprenentatges significatius, l'experimentació, la manipulació, el joc simbòlic, la gran feina que realitza l'escola Bressol, no? Aquest acompanyament que fan en un moment vital pel desenvolupament social i cognitiu i emocional dels més petits i petites de Tiana, no? Un temps que no torna, aquest no torna, malauradament. I sabem que les mesures de la Generalitat doncs, exclouen aquests menors d'un any per la seva maduresa pel sistema immunitari, però sí que podem cercar alternatives pels infants de 2 i 3 anys de forma responsable i segura, no? Crec que és una situació inèdita, que intentem de reinventar espais municipals, preparem-nos per aquesta fase 2, encara tenim temps de donar una resposta a les famílies, als infants, i no oblidem les persones treballadores i la direcció de l'escola Bressol, que estan patint aquest ERTO i l'impacte que té en les seves vides. Vam demanar que la creació del comitè d'emergència de Tiana no ha pogut ser. Seguim reclamant-lo i no ens cansarem de dir-ho, perquè ens queda molt camí per recórrer plegats i ens facilitaria el replantejament de moltes de les seccions i noves mesures en resposta a la Covid-19, no? El vam dir, per exemple, per l'obertura de les instal·lacions a la piscina, no? I els casals d'estiu, doncs podem fer coses diferents, innovadores, que ens permetin veure l'estiu com una oportunitat educativa, esportiva i lúdica, on cap infant ni jove ens quedi enrere, no? Fem un repàs al que estem fent i oferint facilitats i serveis a les persones, als joves, als infants i a les famílies del 0 any fins a les persones grans, que també necessiten els seus espais i moments d'esbarjo més que mai, i serem també en aquesta fase 3 i també ens hem de reinventar, no? Amb aquests nous espais per a les persones grans. Tenim l'oportunitat, alcaldessa, de crear un casal municipal que hem defensat, no? Aprofitant tota l'expertesa i trajectòria, per exemple, dels monitors i monitores del CAU de Tiana, som un poble privilegiat en comptar amb el seu saber fer i el seu ser, no? L'àmbit del lleure local i socioeducatiu. No sé, crec que això no és de colors, no de partits, vull dir que es tracta de posicions defensores, promotores de drets i llibertats i d'oportunitats, no? Aquests últims mesos han estat molt durs i necessitem i requerim un estiu molt diferent. Per exemple, també una nova proposta que els hi faig, fem un Consell de Benestar, per exemple, no? Que doni una mirada 360 on posem en valor els ecosistemes socials, comunitaris i educatius que mereixen les persones del poble, no? Jo crec que també, bueno, el que dèiem, no? Repensem la proposta que fèiem de l'Observatori de Tiana perquè, bueno, el necessitarem i el necessitem.